Parir és bellesa, parir és natura, parir és obrir-se i donar-se. És la generositat de les dones, és salut i és vida. És tendresa, dolor i sang, és visceral i és preciós. És crit de vida obrint-se pas, és futur i és un món nou sorgint d'entre les cames d'una dona. Artistes, reunim-nos, creem juntes, portem un pas més enllà al reconeixement que mereixen les dones en aquest món, des de l'art. Sigui quina sigui la teva disciplina, siguis dona o no, siguis o no mare, tu també vas ser parida. Seguim l'estela de dones que ja ho han fet, necessitem ser moltes. Fem visible el part des de l'art.